Li dic que la mostra és estrada per una subvenció que es va demanar el govern anterior, que és de València, per a endevismos analítiques de la direcció de l'Opsis. Ells envien, és a dir, que comencen des del mes d'abril, a tots els municipis, la Diputació de València. La Diputació de València contracta en una empresa privada. L'empresa privada és la que passa els diferents municipis que s'han adherit a aquesta subvenció de la Diputació de València i se l'enduen. És a dir, a mi, personalment, a mi, a mi, no li diuen el dia que van a fer la mostra. El diputat de Vixen va enviant-ho. Els diferents... No, és client per a fer el dit de pas per pas, el que jo sé, perquè com damunt és una cosa que no hem visitat nosaltres, ni sabia que s'havia fet la mostra, perquè no m'ho sabia dir. Val? Eixa mostra ve l'empresa que se l'emporta. Eixa mostra la porta a analitzar l'Hospital General de València, si no m'enganyés. L'Hospital General de València trau els resultats del 3 de setembre, segons mostra la marca, segons també en les anàlisis del dimarts per matí. El dimarts per matí, quan anava ella i l'ambient, que ella sap vostè que fa qui gestiona tots aquests tràmits i subvencions, li criden a Diputació, perquè Diputació és la que encomana una empresa privada que fa aquesta gestió. Diputació deriva en l'empresa privada, i ells, entre l'empresa privada i Diputació, uns i altres, van dir el mort. El mort tenia una cosa. Doncs el moment actuï per les responsabilitats han de ser que l'empresa privada a l'empresa privada és el que demana de les responsabilitats. És que no ens diran més de tres xiquets, així tot les caràs, que ens dubta que qui no són els tres xiquets? Sí, a nosaltres, i ja li dic que nosaltres hem d'anar de vacances, ni la mostra que hem d'analitzar. Però simplement és un ple. Sí, sí. Que fas el favor que des d'ací, des de la Fundació de la Font, es demani responsabilitat de Diputació, que aquí la demana, aquí sí. Aquí sí, aquí sí. El que no té ningú sentit és que si bé, abans que es vol, és que algú s'ha acudit a la seva ocasió i el dia 3 de setembre, o el 4, perquè tenen que trobar el dia 10, venen i tenen que fer una anàlisi. No, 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 fem cap anàlisi. No, no. Sí. No, no, i les analítiques no les han tornat a fer, eh? No tenen que fer les voltes. Les analítiques hasta el 23 o 25 de... Però si això porta Emili, que és el que més... Tinc que fer un analític, a veure si jo no veig, que és analític, perquè tens que fer un públic, i un públic durarà 10 o 12 dies, però és que sí. Sí, sí, però això és el que vol dir, que no té un error, sense seguretat, portarem els xiquets o no? Sí, la seguretat la tindré. A veure, de tant ara, deixem per que la mitja, el dia que fa l'inspecció, la matèria està eliminada, al 100%. El que passa és que fins a 15 dies no faran una altra mostra, i cada uns quants dies més a saber els resultats. Si esperem que no podem portar xiquets. Sí, sí. Però no ho sabrem amb un anàlisi fins d'ací. No, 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 ho sabrem amb un anàlisi fins d'ací. No digues que el defensa, que mira, que el menys a l'any de mi, perquè s'ha sabut que està bé tu i la gent pot donar un error com a tèrie, no sabrem que està dit. Això m'ha comentat la situació. Està així, però com a gent no ho diré. Dime. Però si no diré que la tèrie està bé donant, que dic, tu saps massa bé que vam estar allí, i aquí el depòsit sí que tenien panderoles i gins. Panderoles de la veritat. Hi ha que fos, que jo ho vaig comentar, que ho digués a Pablo, que estava a la vostra disposició, i jo vaig anar a la reunió, no ho va cridar, jo no ho vaig presentar, perquè si el recordo del públic, volia comentar l'acció. Hi ha que saber que en qualsevol grifo que tinga caos pot tindre la bactèria, no virus, bactèria, que es tracta d'antibiotics, pot estar bé a dormir. I que la hipercloració el que fa és desinfectar en aquest moment per al cas. Que vas veure tu i jo que en el grifo del comedor o de la cuina no eixia l'aigua clorada, eixia tan blanca com la que es deia. Te'n recordes? I que dalt, en el quarto de baix del primer piso, donava un 0,5, on el mínim és 0,25 i màxim és 1. Jo diria perquè, si tu tens una clara d'acció, jo que tenc el dia fa part d'aigua que tinc capaç, però que la bactèria no està eliminada, perquè els 15 dies que tu fas d'una hipercloració de l'anàlisi, ja mos dirà si en aquest moment allà hi ha bactèries de la legionel·la. Que la legionel·la és una enfermedad, que estem també confundint, però també és una enfermedad pulmonar. Una cosa és detectar la bactèria legionel·la, i ara m'he dit que la font s'ha detectat la legionel·la, és mentida. La legionel·la és quan hi ha enfermedad, així no n'hi ha malalt. I
Sí, tranquil·lament. Al revés, em va dir que quan es ve la desinfecció, i sí que es pot entrar, es fa el que tenia que entrar, el parc de sanitat no l'ha de impedir-ho. Què va passar? Quan vam estar mirant que el dilluns per la resta de la sanitat no feia la desinfecció, només ho van saber, però es començava a mirar per fer el tractament, i es van donar compte que el pavió infantil no hi havia res de suar i el comptador ho d'adaptar, i hi havia una fuga. Aleshores, si no reparen la fuga, no hem pogut fer la perforació o la desinfecció. Ara, que s'ha fet, es va fer dintre per l'escala. Entonces, era molt precipitat que es volgués en la sang de la coberta, que es començava a decidir. Això va decidir que la direcció de comunitat educativa es començava el dilluns. Demà també, la inspectora de dintre va voler que estava tot ok, perquè sense l'ok de tampoc no... Si passava alguna cosa que diguera cosa o cosa, no me'n podíem començar. Si demà algú diu que comença, és que no anava 15 dies. No, 15 dies. No, 15 dies. No, 15 dies. Hasta que no estiguem segurs que estiga... No, però si jo no dic que estiguem que no estiguem segurs. El que no té ningú sentit és que el 17 de juliol, que no té portes, i que no té portes. No, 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 no,